Montmeló serà la seu principal del torneig històric del Vallès de futbol, un campionat que enguany arriba a la seva 13a edició. En la categoria masculina hi prendran part 12 equips i en la femenina 6. Des del 2 al 4 de setembre se celebrarà la fase de grups. El divendres 6 hi haurà els partits de consolació entre els tercers classificats i dissabte serà el torn de les semifinals. Les grans finals es jugaran diumenge. Tant la final absoluta femenina, que serà a les 6 de la tarda, com la masculina, que serà a les 8 del vespre, es disputaran a Montmeló. Des del Club de Futbol Montmeló molt contents de ser la seu del torneig històric de Montmeló. Ho hem fet coincidir amb el centenari, crec que era molt important que el torneig històric enguany que fem 100 anys es celebrés a Montmeló. I guai, molt contents, és un bon tret d'inici de la temporada i un bon tret d'inici dels actes del centenari. Els 12 equips que participareu formen part de clubs que es mouen, funcionen i fan el que fan gràcies a persones voluntàries, a les associacions que hi ha darrere, i a les seves juntes directives, que són les que en definitiva, perquè molt bé allò del Consell Comarcal, molt bé allò de l'Ajuntament de Montmeló, però si no esteu vosaltres, aquí no hi ha ni torneig ni hi ha res. I per tant, doncs, la importància que també posa de relleu aquest torneig és el paper de l'associacionisme esportiu i el paper que té en la promoció de l'esport de base. Aquest és un torneig que impulsa el Consell Comarcal, una proposta que permet facilitar la pretemporada als equips vallesans amb més de 75 anys d'història. És una forma d'alliberar una mica els clubs, que es puguin centrar ells en el que és la planificació esportiva dels seus entrenaments i de més, i la part que aporta el Consell és una mica l'organització d'aquest torneig en quant a quadrants, en quant a fer el sorteig, en quant a l'arbitratge. Tots els conjunts participants tindran un objectiu, poder alçar aquest trofeu de campions.